Laet, intentant treure'n un profit al Vallbanc Santa Coloma, amb Enric Pi a la mitja volta amb el cap. Era Moi Sant Nicolàs, posa la cama amb contundència almenys Churrubio, li queda la pilota a l'esquerra a Cepas, compta la pilota cap al mig, l'aturada! 3/4 a l'equip escaldenc. Recordem que el Santa Coloma, el Vallbanc, compta ara la rematada i gol, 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 gol! Gol del Vallbanc Santa Coloma, ha centrat Enric Pi des de la banda dreta, ha col·locat el lateral, compta perquè la recull, en aquest cas era l'Aiso, mira des de lluny, envia la pilota a l'altra cantonada, allà la rep Churrubio amb un bon control, la finta de Churrubio per la frontal de l'àrea, el xut de Luis Blanco i el gol. El gol de Luis Blanco, minut 50, sembla que la pilota havia rebut. Luis Blanco compta el gol pràcticament olímpic a Àlex Sánchez amb Àlex Martínez. Àlex Martínez al xut, toca la pilota al cos, compta perquè està Murri, en aquest cas Camacho. Coloma, és Medina, banda esquerra, em deixava la pilota per Camacho, ara sí que és posició reglamentària, és Camacho, no marca Camacho perquè ha estat molt bé. El Vallbanc Santa Coloma, lluiten Àlex Martínez i Leandro, 3 minuts afegiran aquesta segona meitat. Compta Àlex Martínez, el xut creuat,